que vull dir és que atesa tota aquesta situació de dificultat que tenim i que estem treballant en distints aspectes, un pla d'austeritat que de qualque manera ja és el segon o tercer que està fent aquesta comunitat autònoma i a més també tot allò que mogui economia i per tant també preocupat molt per totes les inversions que s'han de dur a terme per part de la comunitat autònoma. Perquè, efectivament, respecte de tot el relacionat amb les inversions, sense cap dubte, a l'hora de moure economia és molt important. Per tant, en aquest sentit, avui els vull parlar del tema inversions. Segurament encara no tenim totes les incerteses despejades, però sí que tenim un gruix molt important d'inversió que jo crec que val la pena deixar-lo clar. Per una banda, ja l'he explicat en distintes ocasions que tenim 500 milions d'euros en marxa del pressupost actual i, per tant, que en aquest moment estan en execució. A més de tot això, vull recordar que les inversions estatutàries del 2009 se van firmar a la darreria d'any, el que vol dir que aquelles que duen execució, perquè vostès recordaran que algunes d'aquestes inversions estatutàries eren compres, com per exemple el tema de la coma, però aquelles que duen execució també s'executaran a dins d'enguany, i això són a prop de 200 milions d'euros. Per tant, només amb aquestes dues iniciatives ja estem xerrant d'uns 700 milions d'euros d'inversió. Però és que a tot això hem d'afegir les inversions que en aquests moments s'estan duent a terme a educació i a sanitat en matèria de cessions de crèdit i que per tant estan de fora dels 500 milions que vaig dir en el principi. Aquí he de dir que estem en prop de 14 centres nous que en aquest moment s'estan executant per part de l'educació i 37 reformes que s'estan duent a terme, amb execució i en licitació. I per altra banda, també la feina que s'està duent en aquest moment en matèria de centres de salut, que són a prop de 13 centres nous. Per tant, tenim un gruix d'inversions molt potent en aquests moments. Per altra banda, un tema que ens preocupava era tot les inversions estatutàries del 2010, a veure si se veurien afectades o no. Prova d'això, hem tingut contactes permanents amb el Ministeri d'Hisenda perquè aquestes inversions estatutàries no són unes inversions més que està fent l'Estat. Aquestes inversions estatutàries se deriven de l'Estatut d'Autonomia i, per tant, són un element de cohesió territorial i en part venen relacionades amb els temes d'insolidaritat. Estem parlant de 200 milions d'euros. He de dir que per les converses que hem mantingut amb el secretari d'Estat d'Hisenda, aquestes inversions també se mantenen. I, per tant, estem parlant que dins d'enguany estaríem a un muntant de 900 milions d'euros d'inversió. Per tant, estem parlant que no és cert allò que a qualque moment pareix que se transmet que el tema d'inversions és aquí. Per tant, en aquest sentit, volia deixar clar aquesta qüestió. Aquests 200 milions d'inversions estatutàries del 2010, en principi el decret que s'ha fet per part de l'Estat no havia fet. Això vol dir, per tant, assegurar de forma important una part de les inversions de l'Estat. Una altra cosa són les inversions que puguin venir directament de l'Estat, que aquestes encara no en tenim informació. Que tot una que la tinguem, podrem donar. Però sí que creiem que és una bona notícia que, a més del gran esforç que està fent la comunitat autònoma de mantenir inversions, estem xerrant
de quasi 500 milions d'euros en marxa, més els 200 les inversions estatutàries de l'any passat, 700, més els 200 aquests de l'Estat, 900 milions d'euros, crec que és una bona notícia, es coneix que efectivament aquests dobbers no se tocaran per part de l'Estat. Per tant, en aquest sentit, crec que podem tranquil·litzar a molta de gent perquè no me cansaré de dir que el tema d'inversions és una part importantíssima de la política social que ha de fer la comunitat autònoma. Ho dic perquè a un moment en què tenim molta de gent a l'atur, aquest que era molt d'inversions ajuda a mantenir molt de lloc de feina i a promoure molta d'activitat econòmica. Per tant, en aquest sentit, volia que coneguessin que efectivament aquestes inversions no se tocaran per part de l'Estat, segons el que nosaltres més el Ministeri d'Hisenda. Per tant, la incertesa que algunes inversions de l'Estat se retirin ja és més petita perquè no afectaran aquests 200 milions d'euros. Record que l'Estat inverteix cada any 400 milions d'euros a l'Estat de mitja, enguany eren 544, i per tant d'aquests 544, 200 les convenien directament, que són els que el Ministeri d'Hisenda ens assegura que no s'ataquen per el decret que ha fet el govern d'Espanya. Això era el que volíem anunciar.